Bon dia, sóc la Núria Salan i com a presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia tinc l'honor de donar el tret de sortida d'aquest cinquè coenercat. Cinquè? Quim, cinquè. Vaig conèixer el Quim Coromines quan estava engegant tot just el primer coenercat, el primer congrés d'energia catalana, i pensàvem, bueno, va, a veure si arribem al segon. Bé, doncs estem fent el cinquè i ja tenim seu per al sisè. Em permets fer spoiler una miqueta? Sí? Bé, el proper Congrés d'Energia Catalana es farà a Terrassa. Tenim una demanda popular i nos debemos a nuestro público. Per tant, el farem a Terrassa i així anirem donant resposta a entitats o llocs que ens demanin que per què no som seu. Jo el que volia dir-vos és que, ara permeteu-me que faci una miqueta de falca comercial, no us identifico a tots o a totes com socis de la Societat Catalana de Tecnologia i m'agradaria que ho fóssiu. El Quim deia que li havia preguntat a algú i com ens assabentem de que fem aquestes activitats? Bé, si sou socis de la Societat Catalana de Tecnologia, que costa 25 eurillos l'any, ho rebreu de primera mà. I a més, com a socis podreu formar part del grup d'energia i com a socis i membres del grup d'energia podreu proposar temes. I llavors, aquestes jornades es faran a demanda, que és com les estem fent, no? Per tant, feta la falca comercial, si teniu interès, el Quim us dirà com arribar, i si no, amb les conclusions del Congrés us posarem el com fer-se socis, vull dir, ens aniríem molt bé que us afegissiu a la nostra família. Som una entitat sense ànim de lucre i la part bona d'això és que som lliures per respondre amb professionalitat, amb transversalitat a totes aquelles propostes que ens puguin fer. No ens devem a ningú, per tant, tenim total transparència i llibertat d'expressió i d'opinió. La professionalitat és el que vull destacar de tothom, que seran ponents en aquests dos dies, en el que vull pensar que compartirem i aprendrem moltes coses, i també m'agradaria doncs, agrair la generositat de tothom que són ponents en aquests dos dies, que han vingut amb el seu millor altruisme i a més faran palesa aquesta dita que diu que el coneixement, juntament amb l'amor, és de les poques coses que quan es comparteixen es multiplica, no es divideix. Per tant, és molt generós que vulguin compartir tot allò que saben i tot allò que tenen amb nosaltres. Per tant, aquests dies compartirem avui, demà, matí, tarda, amb les millors persones, parlarem de legislació, de territori, d'eficiència, de futur. La societat serà energèticament sostenible i energèticament catalana o no serà? Per tant, això és el que com a tret de sortida m'agradaria. Moltes gràcies per ajudar-nos amb aquests dos dies d'activitat a construir una millor societat, energèticament millor, energèticament més eficaç i més catalana. Vale? Per tant, moltíssimes gràcies, gràcies. I endavant. Endavant. Bé, bon dia. En primer lloc, voldria agrair molt sincerament al director general d'Energia, el doctor Pere Palacín, que m'ha tingut, no sé si l'humor, la valentia, la responsabilitat de presidir la inauguració de cada un d'aquests congressos que hi ha hagut. Algunes vegades allò havent de córrer perquè havia d'anar a Madrid a fer les sessions que li pertocaven. També la presidenta Núria Salan doncs, per les facilitats que ens donen per fer aquest congrés i finalment el doctor Santi Riera, exprofessor de termodinàmica de la Politècnica, professor d'Història a la Universitat Autònoma, de Barcelona i ara membre de la secció d'Història de l'Institut d'Estudis Catalans, no? Que ens farà després una en relació de la història d'energia a Catalunya, doncs perquè va molt bé saber d'on venim, per saber on hem d'anar, després d'haver passat un període bueno, bastant turbulent energèticament. I també voldria agrair molt doncs, als participants que passaran per aquestes taules, doncs, perquè doncs, és un esforç que han de fer, i els assistents, doncs perquè evidentment vol dir que el que aprengueu d'aquí després ho podreu portar-ho a les vostres vides. No? Bé, una característica d'aquest congrés és tractar l'energia des dels diferents àmbits professionals i humans de l'energia. No? I avui toca, per una banda, l'històric, que ja he comentat aquí,
i per l'altre el territorial. L'energia és territori, per això moltes vegades doncs, es passa per alt. Diem, actualment, amb el repte de tenir el 100% renovable el 2050, l'aspecte territorial és absolutament bàsic. I per això doncs, hem volgut per utilitzar una expressió molt vulgar, doncs, agafar el brau per les seves banyes doncs, per anar cap on hem d'anar. Per aquest motiu doncs, hi ha una gran diversitat de persones que, de diferents professions, de diferents entitats i diferents territoris, des de l'Empordà fins al Baix Ebre, passant per les Terres de Lleida. Tenim aquí diputats del Parlament de Catalunya, de la Diputació de Girona, tenim presidents de consells comarcals, entitats municipals, alcaldes, càrrecs institucionals de la Generalitat, professors d'universitat, de cicles formatius, de batxillerat, a més de professionals del sector eòlic, fotovoltaic, de la biomassa, empreses energètiques i d'enginyeria, entitats i associacions professionals de l'energia. Per tant, un gran ventall doncs, que podem cadascú portar la visió que tenim des del nostre àmbit i relacionat amb el tema d'energia. No? Bé, com ja dic, la finalitat és fer comprensible el tema de l'energia que en altres àmbits i en aquests àmbits els professionals de l'energia. Només així podem assolir el repte que he comentat abans, el 100% renovable del 2050, una necessitat que no podem defugir. Bé, i ara doncs, li donaré la paraula al doctor Santi Riera, que ens farà aquest recorregut, un breu recorregut històric, perquè si no ens passaríem tres dies aquí, i ja sap que el tema és més d'energètica que d'història, perquè ens il·luminim això. Santi, quan vulguis. Aquí podem estar. Sí. Bé, jo em trobo una mica aquí, no desplaçat, perquè com ara explicaré, però sí en una situació estantissa, no? Perquè s'entengui el que diré, crec que haig de puntualitzar un detall biogràfic. Quan jo vaig acabar el batxillerat, el meu pare em va cridar, em va dir, bé, ara què? I jo vaig dir, oh, filosofia i lletres. I em va dir, et fotràs de gana. Per tant, enginyer. I vaig fer enginyer, perquè en aquella època encara ho veia amb els pares. Vaig pensar, doncs, enginyer. Vaig estar treballant a Alemanya, després vaig tornar a Catalunya i em vaig dedicar a l'ensenyament. Vaig entrar a l'escola d'enginyers i vaig estar a termodinàmica i fisicoquímica fins al 1980. Aleshores, jo vaig aprofitar que l'escola d'enginyers d'allà a la Diagonal estava al costat de la Facultat de Lletres i vaig fer història. Per tant, el 1980 va sortir una plaça de la Facultat d'Història, la vaig guanyar i me'n vaig anar, vaig abandonar l'enginyeria. Per tant, els meus coneixements d'enginyeria m'han servit per molt, però potser no estan actualitzats. Bé, a la història m'hi vaig jubilar el 2005, després que ara vaig estar 3 anys de professor emèrit i després ja a les vacances perpètues, que és de les que disfruto en aquest moment. Jo, quan parlo d'energia, parlo sempre no tant d'energia i per tant de tècnica i de ciència en la producció d'energia, no parlo tant de ciència, de tècnica, de tecnologies, sinó de tecnociència. O sigui, em fa l'efecte que estem en un moment en què la fusió de ciència i tecnologies, diguem, o tècniques, s'ha arribat a tal punt, s'ha fusionat de tal manera que avui dia el correcte és parlar de tecnociència. No hi ha distinció i això es veu molt bé en els programes
d'enginyeria de l'època que jo estudiava i el panorama actual de l'enginyeria en la docència a Barcelona i a tot el món. Un altre concepte que m'interessa puntualitzar és el progrés. O sigui, sobre el concepte de progrés, que jo crec que es dispara en Diderot i D'Alembert, fa referència en aquell moment a l'autoperfeccionament perpetu, incloent-hi el coneixement, òbviament, científic i tècnic, que fins aquell moment comptava molt poc. Ara, si és un autoperfeccionament perpetu, per la seva pròpia definició, vol dir que es perpetua i, per tant, no té sentit dir... Té un límit el progrés? El progrés es perpetua constantment i, per tant, no hi ha un límit assequible, en principi. Això està tractat moltes vegades que ha degut a la crisi que va representar la Segona Guerra Mundial. La Segona Guerra Mundial va posar sobre les pàgines de la història la pregunta de si veritablement havíem de seguir aquest progrés d'una manera indefinida o bé calia reflexionar. Molta gent es va dedicar a tractar aquests temes i ja es van formar dues escoles que suposo que vosaltres haureu sentit parlar, que són l'escola americana i l'escola francesa. L'escola americana ve representada especialment per Lewis Mumford. Lewis Mumford té diversos llibres. En té un, per exemple, que es titula Tècnica i evolució humana i el Pentàgon del poder. Són dos volums que en conjunt reben el nom del mito, és en castellà, el tinc en castellà perquè només està traduït en castellà, el mito de la màquina. És un enfocament crític dels anys 50-60 del segle passat, interessantíssim. Però aquest llibre no es va traduir fins fa poc. O sigui que portem un retard important en aquestes traduccions i posades al dia. Jo vaig perseguir, a Barcelona n'hi havia un exemplar. I tots els que perseguíem aquest exemplar llegíem el mateix, l'únic que hi havia. Anava buscadíssim, era un exemplar en anglès, bé, es va fer el que es va poder. Però no era l'abast dels alumnes, que hagués estat molt necessari que l'haguessin pogut llegir. Fa poc vaig tenir la sorpresa que una editorial de Logroño, que es diu Pepitas de Calabaza, és un nom també curiós, va traduir tota l'obra de Mumford, inclosa, evidentment, el mito de la màquina, però també, sobretot, La ciutat en la història, que és un llibre també fonamental per llegir. I avui dia es pot trobar una traducció molt ben feta, una obra molt presentada i es pot comprar en castellà fàcilment, només cal encarregar-ho. És la primera posició crítica en l'examen de l'avenç del progrés tecnològic i científic o científico-tecnològic. A Europa hi van haver també una escola molt famosa que té dos representants que són Bertrand Gill i Jacques Ellul.
Bertrand Gil per mi és un personatge entranyable i molt, molt considerable, va portar molta, molta cosa a l'examen de la tecnologia o de la ciència, ciència i tecnologia. Va definir el que és un sistema tècnic. Un sistema tècnic, per simplificar-ho, és l'horitzó tècnic que tenim nosaltres en un moment determinat. I que és el que regeix els programes d'ensenyament, les investigacions, les creences, també, les modes, etc. etc. Els seus deixebles, amb els quals vaig treballar força temps, vam anar una mica més lluny i vam definir un sistema tècnic en cadascun dels camps, econòmic, social, etc. Educació, etc. I vam considerar que si consideràvem tots aquests camps i els representàvem per segles, cercles, que inscrivíem en l'interior d'un altre cercle més gran, acabàvem definint el model tècnic, el sistema tècnic d'aquell moment, el que regia sobre nosaltres i el que ens impulsa a fer tot el que estem fent, a part de la discussió crítica, evidentment, que aquesta hi ha de ser sempre. Ell va anar una mica més lluny, va dir que això estava molt bé, però que hi ha un component indispensable en la ciència tècnica, la ciència i la tècnica, tecnociència, vaja, que és curiós perquè quan es va voler trobar una paraula per definir aquesta fusió de ciència i tècnica, es va discutir molt i es va posar la tècnica davant. I en realitat el que avui parlem és de tecnociència. Doncs ell va trobar i va dir que això estava molt bé, però que calia considerar un tema que no es pot apartar del nostre interès, que és l'ètica de la tecnociència. Són gent poc coneguda, perquè en realitat això és degut a l'ensenyament, perquè aquests llibres s'han de llegir al moment en què un s'està formant com a tècnic o com a científic. Evidentment, a part, teníem el gran Kuhn, l'estructura de les revolucions científiques, que aquest va ser la mare de tot, no? Kuhn, a més, estava d'acord amb ell, perquè Kuhn era deixeble d'un tal Fleck, i el tal Fleck va tenir un greu problema ètic perquè el van tancar en un camp de concentració a Alemanya i com que era científic el van portar a fer, o van posar en un petit laboratori a fer vacunes antitífiques contra el tifus, i llavors ell en va fer dues, una destinades als SS, que eren innòcues, i unes altres destinades als presoners del camp, que aquestes funcionaven dintre del que pot funcionar i funciona una vacuna. No? I això el va fer reflexionar molt i el va fer pensar en fins on arriba l'ètica i com s'ha de fixar. Després va tenir una sèrie de seguidors i una sèrie de literatura sobre aquest tema que és molt considerable i necessària de llegir. Per tant, això seria un antecedent que ens fa veure una cosa, i és que en el nostre temps, sempre, el que forma les persones és l'educació. Per tant, tots aquests... L'educació hi ha molt a dir, perquè
els polítics fan molts plans d'educació, però els fan de manera que primer els fan potser sense massa coneixement de causa, no? I segon, els fan una mica de manera que no... És a dir, segueixen el seu ritme polític i, per tant, canvien els plans abans no s'hagi pogut avaluar el resultat d'aquests plans. I ja ens trobem en plans tant a primària com a secundària, com a ensenyament superior, és a dir, universitari, que el canvi de plans és constant. Això és un defecte, clar, que és inherent almenys al nostre país i que, contra el qual cal lluitar. Jo sempre he dit que m'ha estranyat molt que mai ningú m'hagi preguntat res sobre la meva experiència, la meva o el meu company, que parlo pels companys que he tingut a l'Escola d'Enginyers i a la Facultat d'Història, mai ningú m'hagi preguntat res sobre ni plans ni docència del que jo estava fent en aquell moment, no? I penso que qui fa els plans d'estudi que han de formar, després la vida ja segueix formant a la seva manera, però qui els fa aquests plans d'estudi? Jo ho ignoro, però ho denuncio perquè els plans d'estudi són fonamentals. Bé, aleshores el company Joaquim Coromines em demana que faci i digui quatre paraules avui. Jo puc dir poca cosa sobre el tema que tractareu vosaltres. Sou vosaltres que heu de dir el que sigui i exposar els vostres treballs. He reflexionat una mica i sobretot em va fer reflexionar també i em va agradar el Blade Runner 2049, que no sé si l'heu vist aquesta pel·lícula, però la segona escena, em sembla que és la segona, es veu una nau que va volant per una superfície i a sota són una superfície il·limitada de plaques solars. Això em fa fer preguntar, bé, vosaltres ho sabeu més bé que jo, però pues, segurament n'heu vist, jo no les he vistes, però les vaig veure al cinema, que suposo que el director ho posava a consciència. Es pot dedicar a una superfície tan gran a les plaques solars per produir energia? Que, aleshores això em va fer pensar, clar, amb la referència entre territori i energia. No, l'energia no és independent del territori, el territori no és independent de l'energia, com el territori tampoc és, està dividit en, jo aprofito per dir-ho, però no està dividit en dues parts, territori urbà i rural. Hi ha d'haver un lligam, hi ha d'haver una continuïtat, hi ha d'haver una consideració que fins ara probablement no hi ha estat. És a dir, les grans concentracions són les que dirigeixen i manen la producció energètica. En canvi, el camp rural ha quedat escantat, no? Però bé, el que m'interessa és la gran relació que hi ha d'haver i que justifica, evidentment, i vosaltres ho sabeu més bé que jo, justifica el tema que es dediqui un congrés a l'estudi del territori i de la producció energètica. D'altra banda, trobo que és una cosa ben lògica i no obstant, específicament, declaro la meva incompetència en aquest camp, però específicament jo no he trobat i no sé que s'hagi dedicat intensament a l'estudi d'aquest factor.
El meu resum aleshores va ser bé. Què puc... No dir, perquè ja ho he dit abans, sou vosaltres que ho direu i sou vosaltres que m'ho ensenyareu a mi. Però jo tinc una reflexió i penso que al estudiar aquest camp hi ha uns punts que són claus. No? Per exemple, utilitzar l'energia apropiada a cada cas, tenint en compte el territori. Buscar el consens entre el territori. I aquí insisteixo, entre el territori urbà i rural especialment. Lligar els temes energètics i territori, evidentment. Això és el tema, el títol de tot. No? Potenciar les energies, les fonts energètiques de cada territori. Reservar espais energètics en els plans territorials i urbanístics. O sigui, no es pot generar i projectar fer un projecte urbanístic si abans no s'ha estudiat aquest tema. Impulsar l'autoconsum. Atendre l'impacte de les fonts energètiques, considerant que no només s'han de protegir, sinó que com que es gasten, l'energia produïda es consumeix, hi ha un transport des de les fonts fins al consum. Veure el país amb una continuïtat, no com a punts individuals. Amb necessitats diferents, però amb solucions complementàries. Ja, això se'm va acudir i segurament vosaltres ja fa temps que ho estudieu, això. Però em sembla que no és de més tornar-ho a repetir. I aleshores em vaig proposar pensar en la història de Catalunya, quin sistema, energia, territori, havia estat més adequat, diguem-ho així, o que més s'acostava a la idealitat d'aquesta conjunció entre territori i energia. I clar, hem d'anar a l'energia hidràulica. Energia hidràulica que es consumia ja des de l'edat mitjana, però que després, a l'edat moderna, es va perfeccionar, les rodes es van perfeccionar i després va sortir la turbina amb un augment energètic important i que en alguns casos va coexistir amb altres fonts, com per exemple el vapor. Els eixos importants d'aquest sistema eren el Llobregat i el Ter i possiblement també el Fluvià, però sobretot el Llobregat i el Ter, que originalment empraven la roda hidràulica, i de qual tenim exemples aquí excel·lents, com per exemple Capellades. Capellades, i això em fa almenys recordar o trencar una llança en favor del patrimoni industrial. El patrimoni industrial tan oblidat durant tant de temps i que des de fa uns anys s'està activant per protegir-lo, tan ric com el tenim aquí a Catalunya. En principi dic que hi havia una energia hidràulica. L'energia hidràulica permetia moltes coses. Per exemple, hi havia un embassament, a l'embassament s'hi posaven peixos, de manera que hi havia una font d'aliment complementària, després hi havia un salt per accionar la roda i finalment un abocament, un retorn de les aigües al riu. Així es van instal·lar moltes empreses,
especialment el Llobregat, però vaja, ja he dit també el Ter, i van anar augmentant la seva producció. Es van trobar que el cabal dels rius també influeix, i quan aquests rius venen, ve la sequera d'aquests rius, aleshores no hi ha producció energètica. S'havia d'alternar aquesta, o complementar aquesta producció hidràulica, d'energia hidràulica, amb una altra, que evidentment va ser el vapor, la màquina de vapor, i per tant el carbó. Un carbó que aquí no teníem i per tant no era propi del nostre territori, però que s'importava, sigui del nord d'Espanya, sigui d'Anglaterra. I finalment va venir la coexistència vol dir que la roda hidràulica funcionava i quan no podia funcionar la roda hidràulica s'engegava la màquina de vapor, però això va ser poc també i va arribar el sistema de la hidroelectricitat amb l'aparició de Pearson i tot el complex de les obres enginyerils que es van haver de fer al Pirineu i les grans centrals amb les caigudes d'aigua expressament generades, i amb això es va poder subministrar l'energia necessària. Però esclar, va venir un altre problema, el problema del transport. Llavors el país es va omplir de pals amb fils conductors, estacions, subestacions, en canvi de voltatge, etc, etc, i després la distribució, evidentment, arribar al punt d'ús. A mi em fa l'efecte que ara el problema ha canviat, els temps canvien, les energies són unes altres, apareix l'energia nuclear, apareixen les energies renovables, i llavors cal enfocar aquest problema d'adequació del territori amb la producció energètica. Però això jo ja no ho tinc clar, això sou vosaltres qui ho heu de dir. O sigui que a mi he pogut complir amb l'amic Joaquim Coromines a base de fer-vos i recordar-vos alguns conceptes que de vegades s'obliden, dels quals n'hi ha un que és obvi, que és el de l'ètica del professional, l'ètica de l'energia, l'ètica de tota ciència i de tota tecnologia. És tot el que us puc aportar. Molt bé, doncs, doctor Palacín, quan vulgui. Molt bon dia, senyores i senyors. Primer de tot, per mi és una satisfacció poder compartir amb tots vostès la inauguració d'aquest cinquè congrés. Com ha dit l'amic Quim, és el cinquè que jo inauguro, és a dir, no vol dir res més que fa 5 anys que estic al càrrec, i per tant li vull agrair l'organització d'aquest congrés d'Energia de Catalunya que any rere any celebra. Voldria agrair també a la doctora Núria Salan, la presidenta de la Societat Tecnològica Catalana, per organitzar aquest congrés, a l'Institut d'Estudis Catalans per oferir-nos i acollir-nos en aquesta sala, i a tots vostès per participar al congrés preocupant-se en un tema tan important pel país i del que tenim uns grans reptes per davant i que entre tots l'hem d'enfrontar. És segur que tots estarem d'acord que en primer lloc
hem de tindre clar que hem d'abordar una transició energètica. Una transició energètica en garanties. En garanties per anar a un nou model energètic més sostenible i més descarbonitzat. Per això sols s'hi pot fer en una organització i una coordinació de tots els agents implicats. Tots. Començant per l'administració, fent, regulant la normativa necessària per aconseguir els objectius prefixats prèviament i fent un seguiment del compliment. Amb les empreses tecnològiques, en les seves investigacions i el desenvolupament de les tecnologies, perquè les empreses, els usuaris i tothom utilitza i desenvolupa aquestes tecnologies per ser més eficients en el consum de l'energia. A les empreses subministradores d'energia, adoptant a les seues instal·lacions aquelles tecnologies que són més eficients. I a la vegada fent possible que molts nous agents que apareixen com els usuaris puguin incorporar les seues instal·lacions de producció en aquests sistemes. També a les empreses financeres. Aquí també els hem de demanar la seva col·laboració, les empreses financeres, fent que aquells projectes que siguin viables i rendibles tinguin el seu finançament i la seva aplicació. I per què no dir? Els particulars, els usuaris, les empreses consumidores. El nou model, hi ha un canvi total de paradigma d'aquests senyors. Deixi de ser un agent passiu, un element passiu, a ser un element actiu. Un senyor que ha de contribuir, pot produir, pot consumir energia, pot almacenar-la, pot triar, és a dir, aquell senyor que sol feia que pagar rebuts ha de fer alguna cosa més, ha de fer un canvi de xip i aquest senyor ha de ser un element actiu del sistema. Quin és el marc europeu que tenim? Com que estem entre 200, tots som quasi de la taula professors universitaris, havíem-nos passat un examen. Perquè tenim que el paquet d'energia i canvi climàtic de la Unió Europea, aquell que tots ens sona 20-20-20, el 20-20-20, estem a punt d'arribar al 20. I què diu aquell 20? 20% d'eficiència energètica, 20% menys d'emissions d'efecte hivernacle i 20% d'energies renovables. Tots ens podríem preguntar si anem bé o anem malament. L'examen el tenim aviat, és a dir, no és allò que diu dejen-nos dos dies més o dos anys més. Això ho tenim aviat. Això, l'examen que ens preguntarien, ens el van posar l'any 2008. Això és l'any 2008, han tingut 12 anys per estudiar i per fer els deures. Però és que el 2016 ens han avisat que hi ha un altre examen, el 2030. El 2030 ens demanen 40, 30 i 27, és a dir, és més exigent, és a dir, has de progressar adequadament, no anar cap a baix. Això ho tenim aquí, a la volta de l'esquina, és a dir, ens falta 12 anys. I quines prioritats o quins objectius principals marquen aquest nou paquet d'energia i clima, que l'hem titulat, que la Comissió Europea va titular Energia Neta per a tots els europeus? És a dir, prioritzar les polítiques d'eficiència energètica, recuperar el lideratge en les energies, en l'explicament de les energies renovables i afavorir un paper rellevant i just pels consumidors d'energia. És a dir, el que deia abans, doncs Europa ens ho ha dit, és a dir, heu d'actuar sobre l'eficiència energètica, heu d'implantar més energies renovables i els clients han de ser actius en aquest sistema. Què tenim a Catalunya? Si anéssim a Catalunya, hauríem de veure que l'obligació principal o l'objectiu principal que té la Generalitat de Catalunya, primer de tot, és garantir els subministraments energètics. Això és la prioritat. La prioritat per nosaltres és garantir-los. O sigui, per això què hem de fer? Diversificar les fonts,
fer que s'apliquen mesures d'eficiència energètica, implantar energies renovables al sistema. I com anem? Si fem un examen, no el farem quasi interior, no ho farem massa en veu alta, perquè si no potser ens posarien la nota avui. Pues, si anem per eficiència energètica, han fet uns grans progressos. En quant a energies renovables, anem pitjor que el rest del territori espanyol, és a dir, el territori espanyol això ho ha fet millor que nosaltres, per tant, tenim camp per millorar. Quines són les actuacions que en aquests moments tenim a davant? Com vostès recordaran, tenim el Pla de l'Energia i Canvi Climàtic 2012-2020. Si un s'agafa el Pla de l'Energia i Canvi Climàtic i mirem els números, doncs direm que no anem bé. Si analitzem aquests números, si no recordo malament, em sembla que hi ha 5.350 megawatts d'energia eòlica. Nous. En tenim 1.286. Històrics. Aquest any no n'hem col·locat ni un. Pep Puig, on és? On tenim el molí? Si no me'l poses en marxa no en posarem ni un. És a dir, hem de fer alguna cosa. Algú podria dir que el pla era molt ambiciós. Sí, el pla era ambiciós. No és fàcil, 5.300 megawatts eòlics nous al sistema, però està allà. Alguns altres dirien no. Jo vull fer una mica d'anàlisi i cada un que després... Algun altre diria no, és que la reforma energètica engegada pel govern, que un dels actes del primer congrés, em sembla que va ser el del 2013, jo vaig tindre que marxar perquè em va convocar el ministre, el secretari d'Estat, per la reforma del sector elèctric. Era el novembre del 13, em sembla, a l'Escola d'Enginyers de Barcelona. La reforma del sector elèctric ha impactat molt fortament en les primes de les renovables, cert? En part de cert. No, és que l'impost que ens ha posat a la generació del 7%, també això ha fet molt mal a les energies renovables. També és cert. Tot és cert. Però no solament hem de donar les culpes a Madrid. És fàcil això ara, sempre les culpes les tenen aquells d'allà. És cert, en tenen moltes de culpes, però no totes. Nosaltres també tenim el decret 147-2009, desplegament de les energies renovables, de la solar i l'eòlica, que puc dir que no s'ha demostrat que sigui el sistema més eficient aquest del concurs per fer noves instal·lacions d'energies renovables. Jo crec que el pròxim govern, que espero que el tinguem aviat, faig una modificació d'aquest decret. Jo crec que és urgent. Nosaltres podríem dir el mapa eòlic. Sí, el mapa eòlic té les seves culpes del desenvolupament de l'energia eòlica. I molta gent creu que s'ha de modificar el mapa eòlic. I els voldria donar un consell. Cuidado amb les modificacions. No sigui que hi hagi més zones vermelles que no pas ara. Uns altres diuen, i ho puc assegurar també, perquè 5 anys, més de 5 anys al lloc, 5 anys al lloc, m'ho han fet veure, que la societat civil catalana és diferent. No és fàcil desenvolupar projectes nous d'energies renovables. Tothom som molt d'energia verda, però a la casa del vi. Jo he rebut molts senyors que t'arriben al despatx i han des de zero diu jo soc defensor de l'energia eòlica, però allà al meu territori no quedem bé, això ho ha de portar a l'altra punta de Catalunya. I els promotors. Els promotors també tenen la seva culpa. I he de dir per què. Perquè busquen rentabilitats molt elevades.
busquen rentabilitats molt elevades. Molts senyors diuen, no, és que, clar, si me'n vaig a Bulgària, me'n vaig a Sud-amèrica, me'n vaig aquí, tinc una rentabilitat de tant i aquí la tinc més petita. Per tant, hem de fer un anàlisi profund de per què tot aquest sistema que ens ha portat en aquesta situació, però el que sí que és evident és que hem de fer un canvi de model energètic, passar d'aquell model basat en els hidrocarburs i la nuclear a un model més sostenible. I per tant, entre tots hem de trobar la manera de fer aquest canvi. Per un altre cantó tenim el Pacte Nacional per la Transició Energètica. Vostès saben que, degut a una moció que ve, la moció concretament 63, del 15 d'abril de 2014, va haver un acord que és del Pacte Nacional per la Transició Energètica, sobre l'impuls del Pacte Nacional per la Transició Energètica. Finalment, el 31 de gener del 2017 es va aprovar les bases d'aquest Pacte Nacional per la Transició Energètica. Aquest Pacte Nacional el que pretén és complir aquests objectius que ens marca Europa. De fet, nosaltres vam ser pioners. Abans que Europa posés aquestes xifres al nostre pacte, aquestes xifres apareixien. I apunten que per l'any 2050 el 100% d'energies renovables. Un projecte, un objectiu ambiciós. Per aconseguir aquests objectius hi ha 7 eixos estratègics que no els vaig enumerar, però vostès recordaran que hi ha 7 eixos estratègics, passant per l'eficiència energètica, les energies renovables. N'hi ha un que el setè que ha sigut molt contradit, perquè aquest Pacte Nacional es va presentar als diputats del Parlament de Catalunya i va haver grups molt crítics en aquest Pacte Nacional. I n'hi ha un que és exercir les competències plenes en matèria d'energia per les institucions catalanes en el marc de la Unió Europea. Aquí vull ser clar, les competències que tenim són escasses. Per què? Pues, tot el que són autoritzacions de grans instal·lacions, això depèn del govern central. També, diguem-li, tot el que és la retribució depèn del govern central. I els he de dir que en aplicació, no sé si de l'article 155 o a la vegada que passava el 155, les poques coses que teníem encomanades a la Generalitat de Catalunya, com era la tramitació de les infraestructures de transport d'energia elèctrica, recentment ens han tret la competència. És a dir, feia 30 anys que teníem una encomienda, una encomana de tramitació de les infraestructures de transport d'energia elèctrica del país, i això a finals d'any, l'any 17, vaig rebre un burofax i després una carta que es mostraria la competència, que això ho tornarien a fer des de Madrid. Com veuen, tenim uns grans reptes. Aquests reptes crec que tecnològicament es poden superar, és a dir, els centres d'investigació desenvolupen tecnologies per canviar de model energètic, el que tenim uns obstacles que entre tots els hem de superar. I espero un congrés com avui, i torno a agrair al senyor Coromines, al doctor Coromines, per la seva organització i a tots vostès la seva participació, segur que vostès en les seves aportacions faran que evolucionem cada dia més per canviar aquest model antic, que podríem dir antic, a un model més modern, més sostenible i que la societat i que els nostres descendents segur que el dia de demà ens ho agrairà. Es desitjo un gran congrés i que facin unes aportacions bones pel país i per la societat en general. Moltes gràcies. Molt bé, doncs. Ara passarem a fer les presentacions. Si volen fer alguna pregunta als ponents, molt breu. Si hi ha algú que vulgui fer una pregunta molt breu als ponents. Espera, una pregunta. Digui. Perdona, aquí. Perdona, una pregunta. Digui, jove. Digui. Senyor Palacín, pregunten, són les vermelles? Sí.
Digui'm. Bon dia. Aviam, aquí tenim més, un expert més gran, que és el Jaume Morrón, que és l'expert en energia eòlica. El mapa eòlic està dividit en tres zones, blanques, grogues i vermelles. Les blanques es pot col·locar molins de vent, a les grogues si hi ha més, algunes mesures compensatòries i segon i es, en alguns retocs, i les vermelles diríem que és quasi impossible poder plantar energia eòlica allà. Ja ho imagino, més o menys, però... Sí. Mm? No sé si ho explica bé, sí, sí. Però en paraules planes és això. Bueno, vale? Sí, ja està. Llavors, el que volia dir és que el ser humà és molt, l'agraden molt els colors. Llavors, quan agafa un llapis comença a colorear i com quan és petit i passes de la ratlla. Llavors s'ha de vigilar aquells dibuixos de les ratlles, no t'hi passes de la ratlla perquè al final no pots, queda tot vermell. Donem pas. Molt bé, moltíssimes gràcies. Donem pas a la següent sessió. Moltes gràcies per convidar-nos a l'Associació Eòlica de Catalunya. Nosaltres som els que intentem fer molins de vent, posar molins de vent i posar-los en marxa, de manera que intentem contribuir a que aquest objectiu que té el govern de la Generalitat en aquests moments, enmarcat en els objectius europeus, d'assolir que l'any 2030 el 50%, entre d'altres objectius, però aquest és el que ens fa més impacte a nosaltres, que el 50% de la demanda elèctrica de Catalunya es cobreixi amb energia renovable, sigui possible. En aquests moments devem estar de l'ordre del 16% de la demanda elèctrica coberta amb energies renovables. Per tant, el camí és molt llarg i complicat. El títol de la ponència defineix una miqueta com nosaltres veiem aquest assumpte. No només des del punt de vista elèctric, sinó des del punt de vista energètic. De què es tracta d'ocupar, i en relació amb el tema territorial que tracta el Congrés, de què es tracta d'ocupar el nostre territori amb tecnologies energètiques renovables o el dels demés, el territori dels demés? Amb què? Doncs amb mines de carbó, amb mines d'urani, amb pous o amb canonades de gas. Aquesta és una primera pregunta que crec que ens hem de fer quan plantegem el tema territorial en la qüestió energètica. Perquè si del que es tracta és d'ocupar el territori dels altres, aquí us posaré uns quants exemples. Això és una mina d'urani a Austràlia, al mig d'un parc natural, amb tot el consum d'aigua, amb tota la pol·lució, amb tot el risc a la població que hi ha. Quan fem estudis d'impacte territorial de l'energia, de la producció, del consum d'energia a Catalunya, aquesta mina d'urani no surt. Però el 50% del consum elèctric català es genera a partir d'urani que s'extreu de mines com aquesta a tot el món. Al Canadà, a Austràlia, a Àfrica, etc. O bé, carbó. A Catalunya no es consumeix carbó per fer electricitat. Aquesta és una mina a 100 quilòmetres de Berlín. La seva ampliació significa la destrucció de pobles i el moviment de persones. La indústria catalana segueix utilitzant carbó, petites quantitats. A Espanya, entre el 15 i el 20% de l'electricitat es genera amb carbó. I Catalunya és importadora d'electricitat. D'alguna manera, també s'ha de tenir en compte això. O el gas. Això és una vista aèria de pous de gas a Texas. És a dir, tinguem en compte aquests aspectes quan parlem del territori. No només pensem en que un molí de vent ocupa aquests determinats metres quadrats, una placa fotovoltaica ocupa aquests determinats metres quadrats. Perquè ens estem potser deixant de veure el gran elefant que tenim a l'habitació.
Ocupar el nostre territori significa instal·lacions d'aquestes característiques que necessiten dues diapositives per poder-les veure senceres. Això és la planta fotovoltaica més gran d'Europa que està instal·lada al costat de Bordeus. 300 megawatts de potència. A Catalunya hem de ser capaços, en el nostre entendre, de trobar territoris on poder posar instal·lacions d'aquestes característiques. Perquè, si no, els objectius que s'han fixat com a país per l'any 2030 són absolutament impossibles de complir. Necessitem indústries com la BMW que tinguin la visió i la voluntat i la necessitat, perquè econòmicament ja és més barat, de fabricar els cotxes elèctrics i3 i i8 amb energia renovable. El cotxe elèctric té sentit si el belluga l'energia renovable, però no només si el belluga, també si es fabrica. Quatre màquines de 2,5 megawatts cadascun alimenten la instal·lació de fabricació de l'i3 i de l'i8, els dos vehicles elèctrics de BMW, a Leipzig, en funcionament des de l'any 2014. O bé, grans màquines eòliques. Necessitem petites màquines eòliques, però necessitem grans màquines eòliques, perquè aquí el repte és substituir el 50% de l'electricitat que es genera a Catalunya en aquests moments. I necessitem producció renovable, elèctrica renovable massiva. Tinguem-ho en compte, això. Aquest parc, en el Polder, en el mar interior holandès, seguint el Polder, és propietat d'una cooperativa d'agricultors. 100 agricultors holandesos posseeixen la major part del parc eòlic que fins fa 4 dies era el més gran d'Holanda. Ara ja no ho és. Aquest parc té 420 megawatts, són màquines de 7 megawatts i mig Enercon, el mateix fabricant del molí de viure a l'aire del cel, el que s'ha fet menció abans, propietat d'aquests 100 agricultors. Aquest parc no és aquest només, és un parc que està complementat amb aquest. Necessitem, evidentment, ocupar territori. El parc en el Polder, el parc en el llac interior, que es veu des del cel a Holanda, perfectament, perquè ocupa una grandíssima superfície. I pensem que estem abordant, jo només estic parlant d'electricitat aquí, el repte és fabulós, un repte enorme, però estem parlant només del 27% del problema, perquè l'electricitat significa, dintre del consum energètic català, només el 27%. La resta, és a dir, és aquella part grisa, la que estem intentant solucionar des de les energies renovables per fer electricitat. Tenim, a banda, tota la qüestió de transport, tota la qüestió de combustibles fòssils no elèctrics que s'hauran de substituir també, cara al 2050. Aquesta és la situació a Catalunya en aquests moments pel que fa a l'electricitat, el 27% del pastís solament, una majoritària part d'ella coberta amb energia d'origen nuclear. I, evidentment, com que nosaltres considerem que l'energia nuclear és un recurs forà, és un recurs forà, a Catalunya no hi ha mines d'urani, a Catalunya tampoc hi ha plantes per reprocessar, hem d'importar l'urani per fer l'electricitat en els reactors d'Ascó i de Vandellòs, en aquests moments el 81% de l'electricitat, de la demanda elèctrica catalana, es fa amb inputs importats a l'economia catalana. Només el 19% es fa amb recursos autòctons. Això volem canviar-ho perquè hi ha una sèrie d'avantatges que creiem que té les energies renovables respecte a els combustibles fòssils i als combustibles radioactius. Ho volem canviar per totes aquestes avantatges. I a la vista del compromís del Govern de la Generalitat de Catalunya amb assumir els objectius de la Unió Europea cara al 2030 i cara al 2050, des de les associacions d'energies renovables catalanes, juntament amb dues associacions patronals, PIMEC i la CECOT, han preparat un primer pla per intentar abordar això. Aquest primer pla el que incorpora és la necessitat de construir
i de posar en servei una potència de generació elèctrica renovable, fonamentalment eòlica i fotovoltaica, de 300 megawatts anuals a partir de l'any 2019. I aquest és un esforç formidable que Catalunya no ha fet mai. Si no som capaços d'abordar això, l'objectiu és d'impossible compliment. La planificació és fonamental. Aquí teniu la mostra de com s'ha estat fent a Alemanya això, d'incorporar renovables al mix elèctric, creixement pràcticament constant des del 1990 fins al 2015, i aquesta és l'evolució en el mateix període a Catalunya. No hi ha pla. Fins ara no hem tingut pla. Ara hem de fer un pla. Primer hi ha el compromís del govern, aquest és el primer pas. Segon és el pla per poder-ho fer. I el pla per poder-ho fer és aquest. La part esquerra del gràfic mostra el que ha passat fins ara, la part dreta és el que hauria de passar. Contingut d'electricitat a Catalunya d'origen renovable, és el que marca el color bordeus. La conseqüència de tot això és que dels tres reactors nuclears que hi ha en operació a Catalunya en aquests moments, dos s'hauran de tancar perquè, a mesura que vagin entrant les renovables. I així ho representem en aquest gràfic. El tercer, amb aquest grau d'incorporació de renovables al sistema, no el podem tancar abans de l'any 2030. El podríem tancar si n'incorporéssim més, però el repte és prou gran com per intentar ser una miqueta realistes i començar per dos i ja veurem què passa amb el tercer. El canvi que es produeix és substancial. Els recursos forans baixen del 81 al 45%. Els recursos autòctons pugen fins al 55% des del 19. Aquesta seria la gràfica en la que es mostra com es va incorporant capacitat de generació eòlica en el sistema i aquest mapa amb aquestes regions d'Europa mostra que és possible, que hi ha hagut persones, que hi ha hagut governs, que hi ha hagut països que abans que nosaltres han sigut capaços de fer front amb aquest repte. Perquè quan observem la quantitat de potència instal·lada eòlica que hi ha a països de superfície semblant a la catalana, veiem que Schleswig-Holstein han sigut capaços de fer, a Brandenburg han sigut capaços de fer i a Rin del Nord-Westfàlia han sigut capaços de fer-ho. Fins i tot països amb la meitat de superfície de Catalunya han sigut capaços d'assolir una capacitat de generació eòlica 5 vegades més gran que la que tenim avui nosaltres en aquests moments. 1.200 megawatts eòlics a Catalunya amb una superfície de 32.000 quilòmetres quadrats versus 6.449 megawatts a Schleswig-Holstein amb una superfície que és la meitat de la catalana. Què necessitem per poder fer això? Aquests punts són imprescindibles, jo n'entro a parlar potser només de dos, que a més han estat mencionats per el director general abans. Adequar el procediment d'autorització administrativa per l'execució dels parcs eòlics. En aquests moments no es poden fer parcs eòlics a Catalunya. No es poden fer parcs eòlics de més de 10 megawatts, perquè tenim una reglamentació que data de l'any 2009 que obliga a que la Generalitat tregui un concurs i que adjudiqui qualsevol potència eòlica superior a 10. I a més d'això, tenim un mapa eòlic fet fa 15 anys, quan no sabíem absolutament res de les interaccions entre la bifauna i els molins de vent, que limita completament i impedeix el desenvolupament de les zones amb més recurs eòlic de Catalunya. Això que es diu modificar el mapa eòlic és aquest punt 2. Nosaltres no diem modificar el mapa eòlic, nosaltres el que diem és estudiar si el coneixement científic que hem adquirit des de l'any 2002, quan es va fer aquest mapa, fins a l'any 2018, fa que es puguin modificar aquestes zones. Necessitem estudiar això. Si no estudiem això i si no arribem a una conclusió de que algunes de les zones vermelles es puguin pintar de groc o es puguin pintar de blanc, serà molt complicat que aquest projecte del govern català es pugui portar a la pràctica. Hem calculat, ja està a la presentació, no hi entraré aquí, els beneficis que aporta aquesta incorporació de potència eòlica en el sistema en quant a transferències de renda en el territori.
i el que significa el programa. És un programa que transfereix rendes del territori no fins a l'any 2030, sinó fins a l'any 2055, perquè els parcs es van incorporant any a any i tenen una durada de 25 anys, per tant, fins a l'any 2055 hi haurà transferències al territori que arribaran fins a 1.470 milions d'euros de l'any 2017. Impactes territorials, hi ha moltes maneres de veure quina és l'ocupació que té, jo que té un programa d'aquestes característiques. Jo el que voldria insistir en que féssim la reflexió és el títol de la ponència. El nostre territori amb renovables, el dels demés amb fòssils i combustibles radioactius. Primera reflexió. Segona reflexió, moltes maneres de comptar. La manera de comptar que significa menys impacte en el territori per part dels molins de vent és només comptar la plataforma. És només comptar la plataforma. La manera, i això és menys del 0,08% del territori de Catalunya que ocupen aquest projecte. La manera de comptar més àmplia, que ocupa més territori, és comptar el perímetre dels parcs eòlics. Les dues equivocades, en el meu criteri. Del Congrés potser podria sortir una metodologia correcta per comptar això i podria ser la servitud de vol de l'aerogenerador, perquè l'avantatge que té explotar l'energia del vent és que és compatible amb altres usos del territori, com es demostra a tots els parcs eòlics que estan funcionant a Catalunya. Molt bé, moltes gràcies per l'atenció. Sí, si hi ha alguna pregunta que li vulgueu fer al senyor Morrón. Em temo que ho ha deixat tan clar. Ah, sí, tenim una pregunta. Perdó, en tot cas, diguem, està previst que la tarda de demà hi hagi, diguem, intervencions un cop s'hagi vist tot el problema. En aquests moments són preguntes, coses molt concretes, sí, que puguin tenir respostes molt concretes. Gràcies. Ja ha decidit que no es tancaran les nuclears per al problema de la substitució que vostè demana? Aviam, la subhasta el que fa, són tres subhastes. El que ha fet aquesta, i l'última és la de l'agost de l'any passat, correcte. I en total són 8.000 megawatts de diverses tecnologies, majoritàriament eòlica i fotovoltaica. La subhasta el que fa és garantir en els adjudicataris de la subhasta que mai cobraran un preu per l'electricitat que produeixen inferior a un terra que es fixa en el procediment de la subhasta. És a dir, està donant una certa garantia de manera que aquests projectes que resulten adjudicataris puguin ser bancables, els puguin finançar, perquè els bancs diuen, ep, si això ho he de finançar jo, depenent del preu del mercat, el preu del mercat és massa volàtil i per tant no et finanço res. Si vas a la subhasta, no cobres incentiu, perquè les subhastes han sortit totes a preu zero, però sí que tens un terra per sota del qual no cobraràs. Els projectes catalans que entren aquí, pel que fa a l'eòlica, dels 8.000 totals, només n'hi ha 90. Només n'hi ha 90 i estan perfectament identificats. Què necessiten aquests projectes perquè es puguin tirar endavant d'acord amb els mecanismes de la subhasta? Necessiten que s'autoritzin abans de l'agost, abans del 4 d'agost, perquè aquesta data és la data que el Ministeri exigeix d'identificar perfectament els projectes. Si no estan autoritzats abans del 4 d'agost, no entraran a la subhasta i aleshores ja veurem si el promotor, que és Gas Natural, els fa o no els fa. Independentment d'això, aquests megawatts d'aquí no han de dependre de subhastes espanyoles o catalanes. Han de dependre de que hi hagi un recurs eòlic suficient com per fer rendible el projecte. Aquest recurs eòlic suficient és de 3.000 hores anuals equivalents.
entenem nosaltres, per tenir una rendibilitat raonable, no una rendibilitat exagerada, una rendibilitat raonable. Hi ha iniciatives empresarials que són que es conformen amb menys rendibilitat que això i que tampoc van a subhastes i viure l'aire, el projecte de viure de l'aire del cel de Pujalt, d'aquests molí de 2,3 megawatts que està en procés de funcionament ara, n'és un. Si aconseguim que a Catalunya hi hagi zones d'aquestes, les nuclears es podran tancar. Si no ho aconseguim, les nuclears no es podran tancar i les haurem de renovar o haurem de dependre d'electricitat forana. Molt bé, moltes gràcies. Donem pas, doncs, a la següent intervenció de la senyora Maria Dolors Clavell. Com vulguis. Gràcies per la invitació. I jo vinc a donar una altra mirada, totalment diferent de la que hem escoltat ara i de la que hem sentit abans, perquè penso que realment ja està bé. No? Això de l'energia és un tema que té múltiples cares i està bé que les intentem veure totes des d'un espai com un congrés dedicat a l'energia. Segurament l'energia és un tema molt tècnic, tecnològic, i crec que és bo que introduïm la mirada, en aquest cas jurídica, però també sociològica i de les polítiques públiques. I una mica aquesta és la meva reflexió, que parlant amb el Quim comentàvem que podia, semblava, intuïem que podia tenir un cert interès. I és que quan parlem d'energia i parlem de que hem de fer una transició cap a un canvi de model, dèiem, bé, val la pena tenir en compte que si volem un canvi de model, aquest tema jurídic algun rol té a jugar, algun paper li hem d'atorgar a això. Perquè si bé les normes a les quals des del punt de vista tècnic els hi tenim una mica com de... ens fa una mica d'angúnia això, les normes ho trobem molt farragós, etc. No tenen un valor absolut en si mateixes, no canvien la realitat, nosaltres podem aprovar una norma i la realitat segueix funcionant com sempre, el valor relatiu que tenen crec que no és gens menor. I posaré algun exemple així perquè sé que no sou juristes i que us fa mandra el tema jurídic, per tant intentaré explicar-me per vies més de la percepció que qualsevol ciutadà pot tenir. Fixeu-vos, anem a un tema molt, molt civil. Aquest país, en un moment donat, l'any 2005, aprova la llei de matrimonis homosexuals. Això vol dir que la societat plena i unànimament estava ja conscienciada de que això havia de ser així? Doncs no, em sembla que és un cas en el que la norma, d'alguna forma, va per davant de la demanda generalitzada de la ciutadania. I avui, 13 anys després, no? Tots tenim incorporat que això és un dret i que està bé i no ens genera cap problema sociològicament. Per tant, no és cert allò que jo quan estudiava es deia, les normes sempre van darrere de la societat. A vegades sí i a vegades no. A vegades les normes també ajuden a que avancem en un canvi de model. Per tant, això no és menys preable. O un altre exemple, potser més prové, jo em dedico a temes d'habitatge i d'urbanisme i aquestes coses. Aquest país va fer un esforç brutal l'any 2007 per aprovar una llei del dret a l'habitatge. Us asseguro que jo que em moc pel territori, 10 anys després, hi ha tanta gent que ni se n'ha assabentat, que no la coneix, que no l'ha estudiat, que no sé què. 10 anys després, sí. Però jo ara treballo amb altres comunitats autònomes que, mira per on, la llei catalana la prenen com a referència. Algun valor té. No, ja no partim de zero, sinó que partim d'aquell esforç normatiu que es va fer en un moment donat. O un altre exemple, amb urbanisme. Aquest país, als anys del franquisme, es va desenvolupar urbanísticament d'una forma absolutament caòtica. I hi havia una llei de l'any 56, la Ley de Suelo del 56, feta d'una perspectiva molt tecnòcrata i molt, molt ben travada tècnicament, però ningunejada durant 30 anys, que quan van arribar els ajuntaments democràtics va servir per intentar posar ordre.
perquè la vam estudiar i la vam interioritzar. De manera que aquests breus exemples ens fan veure que hi ha una dialèctica interessant entre societat i dret. I crec que quan pensem en un canvi de model no la podem desconèixer, aquesta relació. Que això té un valor, crec. Quina traducció té això, més general, no? Sobre el paper de les normes en els canvis de model? Quan parlem d'energia i d'aquesta transició energètica que volem enfrontar, que estem enfrontant d'alguna manera amb totes les deficiències del món. Llanço quatre idees. La primera, és una matèria en què d'alguna manera podríem dir que les normes no només ens han d'ajudar a estimular el canvi de model, sinó que si no aprovem aquestes noves normes, el canvi de model ja es produeix de manera natural en sentit contrari al que volem. És a dir, no normar no significa quedar-nos com estem, sinó anar en la direcció contrària a la que volem. Per tant, és un camp en el que crec que és imprescindible que incorporem el braç armat que significa la norma per poder canviar les coses. Perquè en cas contrari, insisteixo, no és que ens quedem com estem, sinó que el model continua en un sentit contrari al que desitgem. La segona idea seria que jo, des del meu punt de vista, l'ordenament jurídic s'ha d'impregnar de la qüestió energètica, però des d'un punt de vista que no sovint tenim present, que és el dels interessos de la ciutadania, de tots nosaltres com a ciutadans. I fixeu-vos, ahir me'n vaig adonar d'una... És una tonteria, però és bastant revelador. Ley del sector eléctrico, la del 2013, l'anterior del 97 del sector eléctrico, l'anterior del 2000, vaig veure que era el 94, del sector eléctrico. Què carai el sector eléctrico, perdoneu? El sector eléctrico exclou absolutament el ciutadà com a agent finalment destinatari de les nostres polítiques. Ho veieu? Si com a mínim fos sistema elèctric, algun paper hi tindríem allà, no? Els destinataris de tot això. No, és el sector. I mira, és una prova més de que la normativa fins ara ha estat absolutament condicionada per els interessos, ho sento, de les companyies elèctriques que han necessitat que deixessin ben clar què és producció, què és transport, què és distribució, què és comercialització, la separació d'activitats, el funcionament del sistema. Vale, però tot això és el sector elèctric. Però aquí hi ha una dimensió brutal de dret de ciutadà que està senzillament desapareguda de la visió normativa, no? Per tant, crec que toca canviar això, evidentment. I ho lligo amb la tercera idea, són idees lligades, que seria, que des del meu punt de vista, com concretar això, crec que seria molt útil el reconeixement normatiu de l'energia com un autèntic dret ciutadà, un dret de les persones que s'interrelaciona amb altres drets, perquè és en la mesura en què nosaltres garantim aquest dret que podem també garantir-ne d'altres, connectats. L'habitatge, la salut, el treball, l'educació, el desenvolupament sostenible, el transport, medi ambient, tot això són drets amb la idea aquesta de que és impossible protegir-los si per protegir el dret de l'habitatge vulnerem el dret a l'energia, no? Per tant, és en la mesura que reconeixem el dret a l'energia que el dret a l'habitatge es pot fer realment efectiu. Aquesta seria la idea. I això es pot fer normativament i, a més, crec que ens ajuda una perspectiva que en els últims temps s'està quallant molt en l'àmbit de les polítiques públiques i em sembla molt suggerent, que és plantejar que avui dia es planteja que això de dir que la gent té dret a coses, si només es queda en una declaració, no canvia res. Per tant, hem d'acompanyar aquesta declaració de que hi ha un dret a una correlativa obligació dels poders públics com a mínim de mitjans i més endavant de resultats. És a dir, quan jo dic la població té dret a l'habitatge, per continuar amb aquesta comparativa,
Alhora, hi ha un poder públic que, si és que això en part genera una despesa, ha de tenir en els seus pressupostos la deguda consignació pressupostària, perquè si no, no hi ha dret. Tot i que també hi ha drets que no necessiten de despesa. I això és una anàlisi que s'està fent en aquesta perspectiva de les polítiques públiques que em sembla prou interessant. És a dir, podem reconèixer un dret a l'energia, però perquè sigui respectat, protegit, satisfet, cal alhora exigir la màxima diligència dels poders públics per tirar-lo endavant. I aquesta diligència avui pot ser una, pot tenir una concreció i d'aquí uns anys una altra, perquè és un tema evolutiu. I crec que plantejar-ho ja així des del primer moment és tremendament útil, perquè insisteixo que hi ha aquesta idea de des dels poders públics hi ha una obligació de mitjans. Després, quan les coses ja estan més evolucionades, hi ha una obligació de resultats, també. Però en un primer estadi, com a mínim, que hi hagi una obligació de mitjans, és a dir, que els poders públics s'hagin auto-obligat a posar tots els mitjans al seu abast, tota la diligència exigible en el context del moment perquè s'avanci en l'efectivitat d'aquest dret. I aquesta perspectiva del que han de ser les polítiques públiques avui dia va acompanyada també d'una reivindicació que em sembla interessant per avançar, que és que amb tot això que considerem que són drets socials, que són drets bàsics de la gent, hi ha d'haver també un compromís de no regressió, perquè ja sabeu, i tots ja la vida ens ho ha ensenyat, no?, que hi ha avenços i també hi ha retrocessos. Per tant, des d'aquesta perspectiva, tot això que considerem que són drets bàsics, si ens imposem col·lectivament que respecte als mateixos no podrem adoptar mesures regressives, a no ser, l'excepció també s'ha de contemplar, no?, que es motivi d'una forma específica i especialment exigent les circumstàncies que condueixen a que allò que havíem establert com un dret bàsic i que consistia en tal, avui ho modifiquem per reduir-ho. Jo crec que és en aquest context que hem de crear aquest plantejament, aquest esquema normatiu entorn al futur reconeixement del dret a l'energia. I a partir d'aquí la quarta idea que jo m'imposo és anem a jugar, anem a intentar concretar què seria tot això que us he dit en el camp de l'energia com a mínim punt a partir del qual confirmar alguna cosa. I a mi se m'acut que el punt de partida podria ser una cosa així. El dret a l'energia és el dret a disposar d'energia suficient, accessible, assequible, saludable, me l'havia deixat en el meu, i sense discriminació. I anem a veure una mica, entrem una mica en detall què significa tot això. Dret a disposar d'energia. Primera pregunta, quin tipus d'energia tenim dret? A totes? És indiferent el tipus d'energia o introduïm algun criteri de qualitat? Seria la primera pregunta. Des del meu punt de vista i en el context en el que nosaltres ens movem, hauríem de defensar que hi ha d'haver un lligam entre el dret a l'energia i el tipus d'energia al qual tenim dret, no? I introduir altres drets com la salut al medi ambient que ens facin parlar d'energia saludable, no contaminant ni que generi malalties. I que a més, si volem complir aquests percentatges de renovables que parlem, des del més mínim fins al màxim del 100%, alguna cosa haurem de fer en aquest sentit. Amb aquest dret a disposar d'energia, a mi també se'm planteja un tema que el vaig comentar amb el Quim, que és que segurament tindria sentit en un estadi inicial parlar del dret a un ús personal i domèstic, sense perjudici de després avançar amb altres usos en el camp del treball, de la producció, del transport, etc. Però això és una cosa a decidir, no? Comencem per un dret a tenir aquesta energia en l'àmbit més
personal, en l'àmbit més domèstic, o ja des del primer moment incorporem aquests altres àmbits? Bé, és una qüestió que a treballar, però que no seria descabellat plantejar una progressivitat en el reconeixement d'aquest dret que comencés per un espai més personal i que s'anés estenent de manera progressiva. Dèiem, dret a disposar d'energia suficient. Suficient. Què vol dir suficient? No és fàcil i no hi ha consens amb això, però entenc que tenim el coneixement suficient per concretar-lo. Així com amb l'aigua ha costat molt, però hi ha una mica una idea ja de que, no sé, com a mínim es parla de que en tema d'aigua, doncs són els 100 litres persona i dia, el referent en el nostre context, tot i sabent que la OMS parla de 50, no? Bé, això amb energia no hi hem arribat i és més difícil, clar, perquè intervenen també circumstàncies geogràfiques, climàtiques, econòmiques, culturals, fins i tot. A veure, una persona pobra pot consumir més energia que una persona amb més capacitat econòmica i no la podem culpabilitzar de que la seva nevera no tingui l'etiqueta A. Concreto aquest nivell, no? Per tant, aquest tema de la suficiència estem obligats a concretar-lo i segurament serà una suficiència diferent avui que en el futur, que en l'etapa de transició per la qual hem necessàriament de passar. Però tenim elements per anar concretant aquest que és suficient. Un dret a disposar d'energia accessible. Aquí incorporo el tema físic, accessible, i aquí és l'espai de les grans preguntes que a més ja veig que ronden en l'aire en aquest congrés, no? Això està lligat clarament amb les instal·lacions energètiques, no? Amb el tema de la proximitat entre la producció i l'ús d'aquesta energia. Si amb aigua, que és un tema més fàcil, ja és un tema delicat, no? Gastem la major part d'aigua en una part del país que no és la que la produeix i, per tant, genera tota la polèmica dels trasbassaments, amb energia doncs encara és més complicat. No? Però no oblidem que hi ha un element interessant, que el sistema ara ja no l'hem de concebre com estrictament centralitzat i, per tant, això ens obre molt més marge a l'hora d'afavorir realment la producció propera i l'ús de l'energia. El següent requisit seria que sigui assequible. Això estàvem parlant de l'accessibilitat i l'altre és l'assequibilitat. Aquí estem amb el tema de l'accés econòmic. Hi ha xifres de quin és el percentatge dels nostres ingressos que hem de dedicar a la despesa energètica, però en tot cas crec que sí que estem obligats a pensar en una política de preus equitativa on hi hagi uns consums mínims que siguin molt econòmics i a partir d'aquí es vagi penalitzant progressivament el consum. En l'aigua ho tenim, en l'energia no, perquè és que estem molt a les beceroles encara en aquest camp. Però, a més, novetat interessant, si avui podem tenir accés directe i lliure al sol, no seria raonable facilitar l'autoproducció, fins i tot des d'aquest punt de vista econòmic, per facilitar l'accés a l'energia de les persones que no la poden pagar? Sembla obvi, tot i que les obvietats sempre són una cosa molt relativa. El que per mi és obvi, per al del costat és una cosa que no ha pensat encara. Però bé, en aquest context segurament seria una cosa òbvia, per tant, es tractaria de que la defenséssim. I finalment, que aquest dret, dèiem, que sigui sense discriminació, clar, que hi hagi d'haver obligatòriament programes específics per no deixar ningú exclòs d'aquest dret. Per tancar tot això, evidentment, s'ha de complementar amb el blindatge que us deia abans. No hi poden haver mesures regressives al reconeixement d'aquest dret bàsic a l'energia, que la seva definició hauria d'anar més o menys per aquí on jo, bueno, per aquestes idees que més o menys apuntàvem. I clar, si és l'energia, recordem que venim de que era un servei públic, avui és un servei econòmic d'interès general en els termes de la terminologia utilitzada a la Unió Europea,
A mi no crec que ens hagi de repugnar o haguem de rebutjar que hi puguin haver explotadors privats, però és claríssim que la protecció d'aquest dret passa per obligar a que el sistema regulador acrediti que és eficaç i eficient a l'hora de reconèixer tot aquest dret plenament, encara que hi hagi explotadors privats. No hi ha problema, però el regulador ha de garantir que tot això és possible a través d'aquests explotadors privats i, per tant, hi ha d'haver obligacions vinculades al reconeixement d'aquest dret com un dret d'interès general. Aquests crec que són els aspectes normatius que ens obliguen una mica a posar-nos a treballar des d'aquesta mirada més sociològica, jurídica, sí, clar que sí, encara que tinguem una perspectiva molt tècnica, tecnològica. Crec que en poc temps, i no sé si a vegades en som del tot conscients, s'està generant una massa de persones important que cada cop més coneixen aquest tema, ni que sigui per la horrorosa realitat de la manca d'accés a l'energia que està patint molta gent en la nostra societat. Això ha generat moltes persones coneixedores i dedicades a aquest tema. La factura de l'electricitat no la coneixia ningú fa uns anys i ara hi ha tallers a tots els barris que expliquen la factura, no? I molta gent treballant, ni que sigui per acabar pagant-li entre tots la factura a la gent que no la pot pagar. Evidentment és una solució insatisfactòria, però també probablement imprescindible perquè no podem deixar caure a la gent, però crec que ens permet veure que el grau de coneixement que com a societat tenim entorn a aquesta perspectiva de l'energia com a dret ciutadà ens permet aventurar un cert èxit si ens posem a treballar conjuntament tècnics, juristes i altres disciplines en la recerca d'aquest espai mínim de reconeixement del dret a l'energia que han de tenir els ciutadans. I que el nostre entorn normatiu no consisteixi només en les lleis del sector elèctric, sinó que puguem començar a pensar en lleis del dret a l'electricitat, per exemple. Aquesta és la meva proposta de reflexió i de pensament. I ara veia el Quim Sampere, això va lligat també amb la decisió sobre quines són les nostres necessitats. No? Quines són les nostres necessitats? Quines són les necessitats bàsiques que un ciutadà d'aquest país ha de tenir reconegudes per poder exercir el seu dret a l'energia, a l'habitatge i tots els drets connectats amb plenitud, amb plena satisfacció. Res més, moltes gràcies. Molt bé. Novament, si hi hagués, tot i que el torn davant. És el fet de, d'alguna manera, del dret de la natura a no ser, entre cometes, violentada, tanco cometes, per les grans infraestructures energètiques, i aquí no excloc en absolut a les renovables, perquè és un tema de problema d'escala. Hi ha estudis que estan analitzant com està afectant doncs, grans instal·lacions eòliques, per exemple, en l'entorn més immediat, per exemple. No? I això és un tema que hem d'incorporar perquè per tenir aquest coneixement savi, no?, de quin és el nostre futur i com hem de poder resoldre les nostres necessitats, tenir aquesta visió global. I en aquest sentit és un tema que m'agradaria introduir perquè crec que en el nostre futur és important que hi pensem sobre això. No? Perquè la natura és la que ens dona el marc per poder implementar aquestes grans infraestructures. Per tant, aquest vector seria molt interessant també introduir-ho. És una aportació que faig, que em permeto el luxe de proposar. Gràcies. Sí, en el medi ambient hi havien fet breu referència, tot i que la translació concreta d'això que dius, no puc estar-hi en desacord amb el
principi general de veure que tot això està interconnectat. Ara em permeto dir, si amb això eximim de la seva contribució a determinades zones del país, està bé o no? L'Empordà no ha de tenir eòlica? De tota manera, el tema de debat serà demà a la tarda. Exacte, clar. El que pretenia més que la pregunta fos si hi havia alguna cosa de l'exposició que no havia quedat prou clara, perquè el tema de debat, si engeguem ara debat, no era la idea. Sí? Per tant, agrairem que si quan oferim una pregunta sigui algun aclariment d'algun aspecte que no hagi quedat clar, perquè demà a la tarda hi haurà tota una franja per debat. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Maria Dolors, i donem pas a Ferran Garrigosa, Ferran Garrigosa que farà la darrera intervenció. Abans de la pausa. Bueno, bon dia a tothom. Bueno, primer de tot, gràcies a en Quim. Parlem molt d'energia, però l'energia d'en Quim cada any organitzen això també s'ha de posar de manifest. Així que gràcies a tots els que organitzen i tenen participació en el Congrés d'Energia i especialment en Quim. I bueno, comencem. A mi em toca parlar de biomassa. Val? La biomassa l'he enfocat des d'un punt de vista... Jo poques dades donaré avui. Estarem més en la capa estratègica, reflexiva, diguem-li com vulgueu. Vale? Sobretot parlant de temes de potencial, que és la gran pregunta, el seu paper també en un futur 100% renovable i la part estratègica també, des del punt de vista de la biomassa quin paper ha de tenir, no? Perquè moltes vegades busquem la gallina dels ous d'or, no? I amb les renovables també, no? Sempre tendim a buscar qui ens solventarà i al final jo crec que hi ha una cosa que sempre no s'ha d'oblidar, que les renovables, darrere les renovables hi ha el mix energètic i per tant no parlarem d'una ni de dues ni de tres, sinó de totes, les hem de tenir en compte i cadascun el seu paper i tenint en compte òbviament també les particularitats de cada territori, val? Per tant això és una equació bastant complicada i que per tant jo aquí l'únic que posaré de manifest és quin és el valor o quines són les eines o què pot aportar la biomassa i a partir d'aquí doncs òbviament és una eina de planificació i quan es parli de planificació energètica què s'ha de tenir en compte referent al tema de la biomassa. Vale? Voleu que he posat poca lletra? Sí, tira endavant. Ah, sí. Sí, funciona. La tecnologia va molt bé. Voleu que he posat poca lletra i molta foto. El potencial de la biomassa, quin és? Aquí us he posat diverses coses. Sí, la gràcia és que us aneu fixant. Sempre parlem biomassa, parlem de forestal i ens imaginem l'estella, que normalment és la que teniu allà a dalt de tota l'esquerra, no? De les vostres pantalles, no? Que és l'estella trinxada i triturada. No? Però quan veiem els animals aquí en un escorxador, tot el que no està aquí penjat, què penseu que se'n pot fer d'això? Això és biomassa. Biomassa és qualsevol cosa d'origen orgànic. No ens n'oblidem. No fòssil, eh? I per tant, susceptible de ser valoritzat energèticament. Vale? Després també teniu doncs, bueno, la closca d'ametlla, que això també és algo molt obvi. He posat també una fotografia d'un abocador, residus, val? Perquè dins de tot el que llancem, diguéssim, aquest calaix de sastre que són els abocadors i que no volem saber ni el que hi ha enterrat, doncs hi ha moltes coses que són d'origen orgànic i per tant susceptibles també de ser valoritzades energèticament i per tant biomassa. Posar una pell de taronja també, bueno, tot el tema de la part agroalimentària és un punt molt clau. També tenim la part de cultiu energètic, val? Això també és biomassa, òbviament, és a dir, aquells cultius que podem decidir si ens interessa o no doncs aprofitar aquell terreny i donar-li un ús amb finalitat energètica o no. Això ja és un tema d'estratègia i de planificació de país, val? I, bueno, i després tenim tota la part, diguéssim, de poda, sota de tota l'esquerra no es veu gaire, però la poda a parcs i jardins, per exemple, això és biomassa i moltes vegades no pensem que això podia ser valoritzat també energèticament. De fet, es fa, a Catalunya, bueno, a Barcelona hi ha una planta que ho fa, això. I després tota la part de residus industrials. Hi ha molts processos industrials, molts, ara que està tan de moda l'economia circular, que ho llencen tot i no pensen en fer un aprofitament. Val? I els projectes d'economia circular no és que s'estigui inventant res, sinó que moltes vegades te'n dones compte que algo que llançaves i té un valor energèticament, que normalment l'energia al final és l'última part de la cadena de valor de moltes coses d'origen orgànic, que quan ja no saps què fer-ne al final et queda aquell PCI, aquell poder calorífic que encara li queda, és susceptible de ser aprofitat. I això no ho tenim en l'ADN encara. I per tant allò moltes vegades es pot convertir en un avantatge competitiu per a una indústria que ha de tenir un problema, un residu i un cost de portar a gestionar aquell residu, pot
tenir una millora en el procés mitjançant innovació, transferència tecnològica, tecnologia, etc. I, per tant, no només aprofitar aquella part energètica, sinó deixar de tenir un cost de residu i, per tant, una avantatge competitiva i millorar el seu producte, servei o el que sigui. Per tant, conceptes com aquests igual, i després el marro del cafè. Tots parlem de pèl·let, no? I moltes vegades ens fa gràcia el pèl·let normal d'origen forestal, però també es fa pèl·let al cafè. És a dir, què és biomassa? Jo crec que aquí i us ho porto interrogant, jo no us donaré cap xifra, us puc parlar de forestal, que és la que diguéssim està més quantificada i diguéssim se'n fa un seguiment més estricte, però tota la part altra que hem comentat no està definida, no hi ha estudis concrets que es facin al total, però estem parlant d'un potencial enorme, val? Enorme, no ens l'acabem i a més que es va regenerant any a any, per tant en aquest sentit no hem de patir, és a dir, biomassa és una paraula molt transversal i recursos en tenim moltíssim, i el que sí que us puc dir és que el nivell d'aprofitament que tenim ara és molt baix. En la part forestal, Catalunya és el quart país d'Europa en superfície forestal, vale? Només darrere de Finlàndia, Suècia i Àustria, vale? I ni el 0,07% del PIB català deriva d'aprofitaments forestals. Per tant, vull dir, estem a més amb uns nivells d'aprofitament baixíssims, amb el qual podem estar molt tranquils en aquest sentit. Vale? Ai, què m'ha passat? Què més? Bueno, en temes de planificació energètica, és una eina, vale, que sobretot el que ens dona és gestionabilitat. Val? Abans ha parlat de les subhastes del govern espanyol. Jo l'única crítica que vull fer a les subhastes, perquè tot el que sigui incorporar renovables, i més en l'estat en el que estem, que es parla en Palacino, deia abans, no? 20-20-20, no sé si, no, jo crec que no s'ha atrevit a donar el percentatge en el que estem ara de renovables, perquè és que poder estem a l'11 o al 12%. Quan queda aquí el 2020? El que no hem fet en fa no sé quants anys, que ho volem fer en un any i mig? Em ric una mica perquè és que, vull dir, arriba un moment i estem pensant el 2027 a tancar les nuclears i el 2050 100% renovables i ens podem posar les piles. Vull dir, no sé si algú ha interioritzat les diapos del Jaume Morrón, o sigui, ja sigui molt contundents, eh? Vull dir, ja podem començar a córrer, val? Llavors, compta amb això, val? Les subhastes, a més del govern espanyol, més enllà d'oportunistes, no hi ha cap planificació energètica darrere, zero. Preu, subhasta, on està la part tècnica? Si la més barata és l'eòlica, què farem? Empaparem Espanya d'eòlica i quan no bufi el vent, què farem? En el preu de la subhasta s'incorpora el cost de la gestió de la xarxa d'una energia que no és gestionable? Perquè, clar, la biomassa, quan entrava a la subhasta, entrava al mateix preu i no és el mateix, perquè la biomassa la pot gestionar. És a dir, hi ha una manca de criteris tècnics en la planificació energètica, quan hi sigui, perquè no hi ha sigut, senzillament ha sigut oportunisme, a part que, clar, quan no tens quasi res encara instal·lat o poca cosa, o diguéssim, en els deures vas molt endarrere, doncs, bueno, diguéssim, afegir coses, doncs, no és dramàtic. El problema és quan arribem ja a cobertures del 30 o el 40% en renovables, que llavors ja no servirà el dir qualsevol cosa, ja haurem ja de posar una mica de seny, una mica de tecnologia i de planificació, perquè si no, això no hi haurà qui ho gestioni. Val? I, per tant, quina és aquesta eina? La biomassa, des del punt de vista d'eina de planificació energètica, és gestionable, ho hem de tenir en compte. I quan pensem en el cost d'un euro quilowatt-hora generat en biomassa, s'ha de pensar en molts eixos. Un és que és un recurs autòcton, està en el territori, i l'altre és que és gestionable, val? Amb tot el que això suposa. Val? I a més pot fer electricitat i calor. Això també és important. Val? Per tant, és un tema que hem de tenir molt en compte, vale? Des del punt de vista de planificació energètica. I aquest és el paper clau que ha de ser de la biomassa. Gestionable i a més pot fer electricitat i calor. I això ho hem de tenir en compte. Ja sé que és obvi, però moltes vegades aquestes obvietats no queden tan clares. Val? Després també és una eina d'activació econòmica. Val? Et permet un equilibri al territori, perquè al final hem de pensar que la biomassa és un recurs que té, sobretot en la part de la primària, en la part de gestió forestal i de producció de biomassa, la part més primària, més o menys ocupa actualment i amb la forma de fer d'avui en dia unes 20-22 persones per cada milió d'euros de facturació. Això és un impacte molt, molt directe, vale, sobre l'ocupació. Aquesta ocupació és plenament en el territori i sobretot en entorn rural. Per tant, és una eina de dinamització en aquest sentit. Això tampoc no s'ha de perdre de vista. Vale? Per tant, més enllà de que et pugui cobrir, diguéssim, una part energètica, hem de pensar que també, diguéssim, té altres efectes col·laterals. Vale? Per tant, és un vector d'alta ocupació.
comparat amb altres, val? Perquè es fabrica aquí, diguem-ho així, el biocombustible. Val? No és tecnologia que la importes d'un altre lloc i, diguéssim, tot l'impacte en aquella cadena de valor prèvia de fabricació, de construcció o el que sigui, queda fora. El sector de la biomassa, pràcticament tota la cadena de valor es fa aquí a Catalunya. Podríem ja salvatat, sobretot en la part d'equips de valorització energètica, sobretot, que hi ha encara molta importació, no és per una manca de coneixement, si sobretot és per una manca de consum intern, de mercat. Si tinguéssim mercat intern, hi hauria més tecnologia catalana. Ara mateix la tecnologia sobretot s'importa perquè no es justifica una economia a escala, que diguéssim que hi hagi empreses catalanes que desenvolupin producte propi, però la capacitat hi és. Tenim grans empreses i grans enginyeries a Catalunya en aquest sentit, que són líders i per tant això és un tema que s'ha de tenir en compte. Val? I després és autòctona. I una mica també, a part de l'autòctona, que he posat aquesta màquina hi ha molta gent que aquesta fotografia li pot fer mal als ulls, no? Sobretot els que els agraden en bicicleta. Jo fa molts anys, jo tota la vida he anat en bicicleta per la muntanya, però realment quan veus aquestes coses a vegades hi ha gent que no les entén. No? Abans feia una puntualització sobre el tema que s'ha de tenir en compte. No? Les renovables no estan a sota de terra, les renovables no surten d'un forat, estem molt mal acostumats. Estan a la superfície. Algú ha pensat això, suposo, no? El sol on cau? És el terrat de casa, muntanyes, el vent on bufa? Pues mira, és capritxós, però mira, a dalt a l'Empordà, allà, a l'Albera, allà, és un bufa fantàstic. Les renovables estan al territori. Val? Per tant, jo crec que això s'ha d'informar i s'ha d'explicar bé, de que si volem un futur 100% renovable, les renovables les veurem, les tocarem, les viurem i haurem d'estar acostumats a conviure-hi. Amb sostenibilitat, això és evident, vale? No ens podem permetre d'una altra manera, perquè si no seria fer trampes al solitari, això està claríssim, però hi haurem de conviure, ens agradi o no. Bueno, escolta'm, ho tornem a les cavernes i com ho fèiem fa molts anys, milions d'anys, no? Però no és el cas. I per tant, doncs, jo crec que això ho hem de tenir molt clar, les renovables estan a superfície i hem d'aprendre a conviure. I per tant, aquestes imatges les veurem perquè són autòctones i perquè els boscos estan on estan, val? Però això no vol dir que hi estiguem fent cap mal. Val? Per tant, òbviament, amb sostenibilitat, amb gestió, amb coneixement, amb rigorositat i amb control. I la paraula màgica, planificació. Això és la clau que jo crec que ens falta fer molts deures en aquest sentit. Val? Què més? Des del punt de vista de promoció, doncs de la gestió forestal també és una gran eina. És a dir, no sé si els que sou amants de la muntanya us passegeu pels boscos de Catalunya i us heu passat fa uns anys, us passegeu ara? Hòstia, molt preocupant, eh? Molt preocupant. He posat la paraula plagues aquí, no sé si us ho conscients, però tenim un problema molt seriós. El canvi climàtic, bàsicament a Catalunya, es manifesta sobretot amb episodis ara de sequeres molt llargues, sequeres i manca de gestió forestal, tenim els boscos altament densificats. Un bosc mediterrani no és com la selva amazònica, s'ha de gestionar. Si no, l'arbre, hi ha molta competència pel poc recurs que hi ha i els arbres estan dèbils. Això desequilibra ecosistemes i les plagues s'estan posant les botes. El tomicus, l'ipsex dentatus, l'isacuminatus i tots aquests bitxos fantàstics, escarpetets d'aquest tamany perforador, s'estan carregant tot. O per exemple, els que els agrada molt esquiar, doncs ja no em surt com es diuen les processionàries, no? Tranquils, la processionària no mata l'arbre, només el debilita. Però després, un arbre dèbil és carne de canyón de qualsevol dels altres perforadors. Val? Per tant, compte, perquè tenim uns boscos que no estan en un estat bastant deplorable en aquest sentit. I això, què vol dir? Necessitem gestió. S'ha de fer gestió forestal, però perquè el bosc ho necessita. Tota aquella, diguéssim, part de gestió forestal que no va, per exemple, a fusta de serra, arbres torts, brancades, capçades d'arbres, etc. Tot això no serveix, te comentes, per fer res ni per fabricar cap producte, res. Això no té altre sentit, però pot ser valoritzat amb una caldera de biomassa, per exemple. Val? Per tant, hem de ser conscients de que és una eina també per a la gestió forestal, perquè si no, que ens trobem que les administracions han de destinar uns recursos a fons perdut, i a més, no sé si heu vist algun cop gestionar un bosc el gestiones, vas allà a fons perdut, treus tot allò d'allà i si no ho aprofites, allò al cap de X temps torna a estar com estava, i uns diners que s'han llançat. Home, anem a intentar doncs, optimitzar en aquest sentit els recursos, i poder el que hem de fer és aquests diners públics incentivar centres de consum
perquè aquest consum incentivi, tiri de la cadena de primària i vagi periòdicament al bosc a obligar que es faci aquesta gestió, sense un cost, diguéssim, al final per l'administració, més que aquesta empenta de que hi hagi centres de consum. Val? Per tant, el paper de la biomassa en aquest sentit és clau. Òbviament tot va lligat amb la prevenció d'incendis i amb la preservació. Val? Això és un taburet de tres potes i per tant en el bosc s'ha de pensar en la preservació. Val? Jo sempre dic que el bosc, com el gestionaria algú, un bomber? Que un bomber et diria, emporta't el petit i deixa-lo gros. T'ho diria així, això és el que et diria un bomber, com li agradaria gestionar un bosc. Val? En temes de preservació, doncs, home, el que es pretén és una varietat, no? I el tema del mosaic que es parla molt i que hi hagi diferents tipus d'hàbitats, també depèn de la zona, no? I per tant, com ho gestionaria algú des del punt de vista de preservació de la flora i la fauna, doncs, també, òbviament, doncs, ho faria d'una certa manera. I el que ho fa d'un aprofitament ho faria d'una altra. Ja no parlo de la part lúdica, que al final també la gent va molt a la muntanya per conviure-hi. No? Per tant, aquest equilibri s'ha de trobar, òbviament, i per tant ser respectuós totes les bandes amb totes, i per tant, al final hi hem de conviure tothom, però els boscos han de ser i seran el proveïdor del futur de la societat, no Catalunya, de la societat en general. Val? I l'Institut Forestal Europeu, això és el que promulga, i al final les construccions, sector com la construcció i molts altres vindran i es proveiran de l'únic, diguéssim, proveïdor sostenible que tenim de recursos, val? Que són al final els boscos, val? Perquè la resta, tot el que sigui mines i qualsevol cosa d'extracció limitada, un bon dia s'acabarà. I per tant hem de pensar en aquest sentit. Val? Ja estic acabant, eh? Si em deixa el mando. Ara. Quin paper més té biomassa? Hi ha últims dos conceptes molt clars. Val? Els polígons industrials. Amb la tecnologia d'avui en dia, amb la d'avui en dia, no parlo que ara, òbviament, doncs, puguin sortir tecnologies noves, però amb la tecnologia d'avui en dia, tant per generació de vapor com per aplicacions d'alta temperatura, val? No hi ha cap altre renovable que pugui fer això a preu competitiu de mercat, no n'hi ha un altre. Generar vapor o aplicacions d'alta temperatura amb electricitat surt caríssim. És poc eficient. Val? Geotèrmia a Catalunya la tenim de baixa entalpia. Tampoc. No sé si a algú se li pot ocórrer alguna cosa competitiva, però de mercat. I que a més amb un industrial li puguis dir, mira, canvia el sistema que tens ara, posa'n un, i si demà vols ampliar la fàbrica una línia més, en dues setmanes, tres, pots fer-ho, et posem això i a més t'ho podem gestionar, vull dir que et doni una flexibilitat, etc. La biomassa. Per tant, si estem pensant en un 2050 100% renovable, els polígons industrials que tinguin aquestes demandes, aquest tipus de demandes de calor, només podran anar amb biomassa amb la tecnologia d'avui en dia. I per tant, és un tema, quan ens hi posem? A més és competitiva, però de mercat. Vull dir que és un tema de ja, comencem ja. Per tant, hem de pensar que la biomassa té nichos de mercat molt clars. Segurament des del punt de vista d'escala no serà la gran renovable, des del punt de vista de valor absolut, n'hi haurà d'altres, segurament la solar fotovoltaica, l'eòlica, des del punt de vista de valor absolut de quilowatt-hora, tindrà molt de més pes, però sí que la biomassa té uns nichos molt clars, allí on es necessita una gestionabilitat o unes aplicacions d'alta temperatura, per exemple. Per tant, aquestes particularitats que hem de tenir molt en compte. Val? I també ha de tenir un paper en la generació elèctrica per aquesta gestionabilitat. Hem d'anar en compte, per això, que aquí us he apuntat dos punts molt clars, no? Jo crec que la generació elèctrica en biomassa ha de ser sempre vist des de la part qualitativa, és a dir, aquesta gestionalitat i aquesta, diguéssim, capacitat d'adaptar-se a la demanda que potser altres renovables li costa o que altres renovables necessitarien sistemes d'emmagatzematge o de gestió de xarxes més complexes, i s'ha de valorar realment què surt a compte si poder la ineficiència d'una generació elèctrica en biomassa si no hi ha un aprofitament tèrmic, com us he posat a sota, que és el següent punt, val? O doncs, amb altres renovables, però incorporant el cost d'aquesta gestió de la xarxa. Per tant, doncs, això és un tema que hem de valorar també, però jo crec que ha de tenir el seu paper també la biomassa en la generació. Jo crec que un exemple, i us he posat aquesta foto de fons, també un exemple molt clar és la central d'Ecoenergies a Barcelona. La central d'Ecoenergies és una central que genera electricitat, val? Però també té un aprofitament tèrmic, val? Per una xarxa de calor que pot escometre indústries, habitatges, etc. I per tant, el 20% de rendiment elèctric no és l'únic que s'aprofita, sinó que es pot arribar fins al 40 o 50% addicional d'aprofitament tèrmic sempre i quan hi hagi consum a prop. Sempre i quan. Ara mateix no hi és. Hi ha poc. Val?
I, a més, una tercera part del que es consumeix aquí són 10.000 tones, val? És restes de poda a parcs i jardins de Barcelona. Val? El que dèiem abans, biomassa, no té per què ser d'origen forestal, aquí n'hi va altres de biomasses. Eh? Per tant, insisteixo, 10.000 tones de parcs i jardins en lloc d'anar a un abocador, van aquí, generen energia i, a més, bueno, en tenim un aprofitament. Per tant, hem de pensar en solucions, jo crec, d'aquest tipus. La biomassa ha de ser pensada en conceptes tècnics, en aquest sentit, doncs, que tinguin sentit, val? Amb tota, en línia amb el que he anat comentant. Val? I per últim hi ha la gran paraula que abans ja ho he avançat una mica, no? Amb sostenibilitat. Això que veieu aquí és un incendi. Val? Hi ha estudis sobre realment l'energia i la contaminació per partícules que genera un incendi. Eh? És molt dramàtic. Val? Això s'ha d'evitar totalment. S'ha d'evitar totalment. La nostra riquesa són els boscos, s'ha de fer en sostenibilitat i, per tant, un bosc ben gestionat, la probabilitat de que això no passi és molt més alta. I, a més, hem de tenir en compte que també és un tema, jo crec, que la biomassa se li aixeca molt, no? La contaminació per partícules i per emissions de partícules. Val? La biomassa és un combustible sòlid, això no canvia ningú, i per tant, doncs, com que les combustions no són ideals, això ho vam aprendre tots els que han fet carreres tècniques, ho van aprendre, no? Que el tema ideal no existeix i per tant el rendiment que sigui del 100% és complicat, per tant sempre hi ha incremats i per tant sempre tenim els fums, podem tenir doncs, emissions de partícules, però hi ha tecnologia per evitar que això surti a l'atmosfera. Hi ha tecnologia, és un tema tecnològic, no passa res. Hem de pensar també que al final doncs, això són fets naturals com, no sé, com les aigües grises. Les aigües grises, evidentment, doncs, si les concentres moltes aigües grises en pocs quilòmetres quadrats del terreny no té la capacitat d'absorció i per tant has de pensar en xarxes de clavarang i estacions depuradores. No? Doncs, amb la biomassa igual, si creiem que en algun moment, quan hi hagi planificació, insisteixo, la paraula màgica, i pugui ser susceptible en algunes zones d'haver-hi concentracions altes de sistemes de generació en biomassa que puguin emetre partícules, doncs senzillament doncs, s'ha d'actuar sobre els sistemes de filtratge, s'ha d'actuar doncs, en aquest sentit doncs, per garantir que hi hagi una sostenibilitat en aquest sentit, però no s'ha de desincentivar, no s'ha d'obviar un sistema, és a dir, s'ha de posar els remeis, diguéssim, oi que no ens plantegem mai de no anar al lavabo perquè això voldria dir fer clavegueres i posar estacions depuradores. No crec que ningú s'ho ha plantejat. No? Doncs això és el mateix, és un procés natural i té les seves particularitats i per tant doncs hem de tenir-ho en compte, res més. Val? Per tant, ja n'hi ha prou de banalitzar la biomassa des del punt de vista de partícules i per tant posem-hi els mitjans tècnics que existeixen, val? I sobretot no desviem l'atenció sobre el que realment afecta el canvi climàtic, que és el CO2, val? I no les partícules. Les partícules són contaminació, això és una cosa, l'altra és canvi climàtic, vale? Efecte hivernacle, CO2, etc. Això és una altra. Vale? I res més. Per la meva banda, qualsevol cosa, doncs, si no hi ha alguna pregunta, doncs ja estic. Moltes gràcies. El Ferran, que no li agrada polemitzar, ens deixa... No t'agrada, polemitzar? Bueno, no, és un congrés, no s'ha notat. És un congrés, això, no? Sí, home, sí. Si hi ha alguna pregunta referent a algun contingut tècnic que no hagi quedat clar, no per debat. Carai, doncs no gaire polèmica. El debat t'estan esperant, ho estic veient. Molt bé, doncs fem una pausa. Un moment. Bueno, vull agrair aquestes tres magnífiques presentacions que em porten un problema perquè no hi ha manera de simplificar-les, de fer un resum d'això, perquè tot ho és. No? Em sembla que són unes visions de gent que coneix molt bé el que està dient, que són molt aplicables en molts altres àmbits, que és un dels objectius del Congrés, que siguem capaços de transportar una visió d'un àmbit en els altres àmbits, perquè pugui funcionar tot com volem que funcioni. O sigui que moltes gràcies.